Entre les diverses funcions que trobem a la pantalla tàctil hi ha la ràdio i multimèdia. Busquem la nota musical i cliquem. I sobre la ràdio, aquí podríem estar buscant les diferents emissores, però per fer-ho tot més pràctic, si us hi fixem, aquí tenim llista, al igual que en el volant, que ens posa list. Si cliquem en aquí, ens apareixerà un llistat d'aquelles disponibles que podem moure directament amb aquesta rodeta que tenim al volant o bé de manera tàctil si estem parats. Sempre que estiguem circulant, tot ho hem de fer al volant, perquè serà més segur. Quan desitgem, tinguem alguna que desitgem, cliquem i ja la tindrem en pantalla i ja la podrem escoltar. Aquí també trobem el volum del vehicle, que també tindrem situat al volant. Com repetia abans, sempre tot el que podem fer pel volant serà molt més segur que fer-ho amb les mans. Per altra banda, podem memoritzar aquestes emissores. Fiquem a memòria i deixem pulsat. Ja n'hem gravat una. Si tornem al llistat, podem gravar-ne totes aquelles que vulguem. D'aquesta manera podem gravar una totalitat de 15 emissores. Un cop tinguem diverses memoritzades, quan estiguem conduint amb aquesta rodeta que trobem al volant, quan la movem, sempre ens mourem per les nostres favorites. Ens estalviarem treure la vista de la carretera i tot serà molt més segur. Altres funcions que té la pantalla de mèdia i de ràdio és, evidentment, la banda per FM o AM i les fuentes, fuentes o sources en anglès, que també ho tenim situada al volant. Quan cliquem en aquí, ens permetrà canviar la font. En aquest cas, ràdio, que és el que tenim activat, i si poséssim un USB que el tenim situat aquí sota, una iPod o MP3 que també podríem connectar per aquí, o bé el Bluetooth del telèfon. Podríem escollir quina font volem escoltar.